molta gent té molt com no cobres, no fes nada. No, perquè en realitat estàs ahí fent com qualsevol altra feina i més, perquè el fet de ser voluntariat no és el fet que t'obliguin a anar a un lloc, no? I quan tu fas unes coses per tu mateix, les fas amb moltes ganes, aprens molt més i tens molt més profit d'aquella situació, tu i tots els que estan. Soc Maria Calvet, soc voluntària de la Fundació Enriqueta Villavecchia. És una fundació d'oncologia infantil que el que fa és promoure el benestar dels nens malalts amb càncer. 3 grups de voluntariats. El voluntariat hospitalari, tant a l'Hospital de Sant Pau com el voluntariat hospitalari a Can Ruti. I a més, el programa de voluntariat domiciliari, que aquest és el mateix que fèiem amb els nens, que els hi portem materials, i fem companyia, els donem ajudes, els anem a fer a casa seva. Som més de 120 o 140 voluntaris a l'entitat i ens dediquem a aquestes 3. Ganes de fer algun voluntariat primer, no? I després dir-li que aporta moltes satisfaccions. Voluntaria siempre, desde que acabé la carrera hasta que empecé a trabajar, voluntaria, y de ahí he sacado toda la experiencia que tengo y el saber en lo que quiero trabajar, que es con la gente y ayudando a la gente. Festa voluntari. Festa voluntari! Festa voluntari! Festa voluntari! Totes 6 del Casal dels Infants. Diem Casal dels Infants perquè no estem només al Raval, sinó que també hi ha activitats en altres llocs, com pot ser cap a la zona de la Mina, a Badalona, també hi ha un centre a Tànger, i cada una estem en un projecte diferent. Mira, jo, per exemple, estic en un projecte que es diu Entra en xarxa i que jo tinc noies de 16 a 22 anys, que són immigrants, tinc un grup de pakistaneses, una noia de Gàmbia, també he tingut alguna marroquina i aleshores jo faig castellà. Festa voluntària! Festa voluntària! Voluntària!